Nosaltres al pacte el que li hem demanat insistentment ha sigut transparència dels debats del propi pacte, que la ciutadania, la societat conegués això. Hem aportat la voluntat d'estar compromesos amb el dret a decidir, creiem que és un valor democràtic per si mateix a l'hora de solucionar problemes. Hem aportat també la reflexió de que el debat nacional no pot ser aliè al necessari debat social. Els drets nacionals i els drets socials han d'avançar necessàriament junts. Nosaltres hem insistit en el Pacte Nacional que en aquests moments Catalunya està vivint una situació d'emergència social, pobresa, desigualtats socials, retallades de drets laborals, retallades de drets socials, amb molts problemes que requereix també que hi hagin respostes concretes. La ciutadania no entendria que els nostres governs, el Parlament, parli només del tema nacional i obviï el tema social. El debat nacional i el debat social han d'anar en paral·lel, han d'avançar junts perquè Catalunya necessita avançar en drets nacionals però també en drets socials. Si oblidem els drets socials correm el perill també de que molta gent es desenganxi, es frustri i vegi que no hi ha horitzó possible en els seus problemes. Per tant, aquesta reflexió també l'hem aportat allà.